jo vaig néixer aquí, vaig créixer aquí, em vaig formar uns anys importants en la vida i tornar a alguna cosa em farà sentir feliç. Penso molt en això jo, en la tornada. Per a mi és important la tornada. Aquest espai és un espai que surt a les cartes que estic llegint, que meus pares, ma mare sobretot em va dir, quan jo vivia a Berlín, em va dir que podia recuperar com a estudi, no? Quan tornés a Catalunya podria utilitzar aquest espai com a estudi. No? Aquest espai per mi em recorda moltes coses, la relació amb uns pares, però també l'estada a Berlín i sobretot el xiquet que vaig ser, no? La infantesa, jugant aquí, jugant fora amb els mandariners, i d'alguna manera hi torno sempre, no perquè hi faci res, perquè no hi fes res, però sí que em retrobo en silenci, amb un seguit de somnis i amb el neguit d'aquell xiquet que volia dibuixar. I recordar encara l'anhel i les ganes d'avançar em fa sentir viu i vinc sovint. El dibuixar no té que veure ni amb l'ambició de fama, ni econòmica, evidentment, sinó té que veure amb l'essència. Al final és la manera de viure. El xiquet que feia els revoltinos, que feia tombarelles, ara dibuixa sense parar. Però amb el mateix neguit, amb aquesta energia, amb l'estat de voltar, de moure's, això ha quedat... Li faig cas. Jo no vull viure sense això, és que no puc, no puc. I per tant, li faig cas en aquest neguit i és un neguit positiu. I per tant, si el neguit em porta a dibuixar, no sé, 12 hores, 15, dibuixo, a l'hora que sigui. Jo vivia davant l'església, frontal, i dibuixava les nòvies, els casaments, els vestits, les processons, els enterraments. Era una mena de cronista, un xiquet cronista de l'entorn. No? Jo puc ser molt crític amb aquest entorn, però aquí sóc feliç i vinc molt sovint. I no sé explicar-ho, però tinc records, memòria, però tinc amics. I quan torno és perquè hi ha alguna cosa de l'estada, de la presència, que a mi em produeix benestar, felicitat.